festa major és els punts liles. Els punts liles no els ha fet Vavor, que evidentment no governa, els ha fet l'Ajuntament, que és i en aquest moment està governat per Esquerra Republicana i Gent de Vilassama. Impulsarem polítiques LGTBI, sobretot en dos àmbits, perquè dos àmbits que per nosaltres són molt importants i que té a veure amb serveis socials, que és l'educació, l'esport, i un altre àmbit és l'administració pública en general. Això el que ens permetrà és avançar en el que és la igualtat d'oportunitats, que per nosaltres és molt important, com deia al principi de la meva exposició. També volem portar a terme, i de fet ja hi estem treballant, amb un programa d'acompanyament de la gent gran per combatre la soledat. Ho comentava abans la meva companya, jo crec que també és un dels aspectes en què hi hem de treballar més i de forma més rigorosa. També per la inclusió d'un nou servei d'atenció a famílies especialitzat en discapacitat i en discapacitat intel·lectual i en desenvolupament. Per tant, aquests eixos també són forts. Però tot això, evidentment, es podrà fer sempre i quan, a parer nostre, ampliem la mentalitat del que són els serveis socials. Crec que els serveis socials no només s'han de limitar a fer el que fem fins ara, sinó que els hem de potenciar incardinant-los en una gran àrea on també hi hagi promoció econòmica i ocupació i on també hi hagi educació. I per tant, nosaltres el que proposem és una gran àrea de serveis personals que, com deia abans, i no he pogut acabar de desenvolupar, hauria d'estar ubicada a sobre del mercat municipal, on hi ha un local de 900 metres quadrats que ens permetria crear totes aquestes sinergies d'aquests 3 grans departaments que té l'Ajuntament de Vilassar de Mar, sobretot el Departament de Serveis Socials, i ens permetria alliberar l'Escola Nàutica per poder treballar ja un pol cultural importantíssim. Jo crec que és una actuació que el govern que hi hagi l'haurà portat a terme. Nosaltres ja hi estem treballant i penso que hem d'anar en aquest sentit, en aquesta direcció. Tinc un minut més que voldria acabar de desenvolupar. Deia abans que per nosaltres una qüestió també molt important és la dignificació, és treballar sobre la dignificació dels serveis socials. I en aquest sentit, la targeta moneder juntament amb Càritas jo crec que és una cosa molt important perquè ens permet canviar el relat una mica del que és les persones que són usuaris de serveis socials. Ja no han d'anar a buscar el menjar i endur-se a la casa, sinó que ara mateix, amb aquesta targeta moneder que es posarà en marxa, doncs tindran una targeta de crèdit o de dèbit i a partir d'aquí faran la despesa i per tant podran anar justificant amb el cultura, com que m'he quedat a mitges, volem protegir i promocionar la història del patrimoni cultural de Vilassar. Els museus han estat 4 anys tancats. Al principi de mandat vam preguntar al govern per què no estava obert el Museu Monjo, que estava a punt d'obrir, i ens va dir en les properes setmanes l'obrirem, i han passat 4 anys i l'han obert a final de mandat. El Museu de la Marina ha estat tancat i fent-se malbé el patrimoni que hi ha dins durant tot aquest temps, per tant, obertura d'aquest Museu de la Marina. Programació estable de teatre, música, dansa i cinema. Fer una escola municipal d'arts escèniques i també una casa de la cultura. També volem un Vilassar connectat. Estem en l'era digital i, per tant, volem impulsar mesures de foment i de facilitació de les eines digitals, posar la digitalització al servei de les persones. Volem wifi gratuït als espais públics i punts de recàrrega d'aparells electrònics al mobiliari urbà. Volem millorar la comunicació online amb l'Ajuntament perquè la gent pugui fer els tràmits de manera més fàcil i perquè l'Ajuntament sigui també més obert i participatiu amb totes aquestes eines. Volem fer una alcaldia oberta, que la gent pugui venir a veure l'alcalde o els regidors uns dies concrets al mes, sense necessitat de demanar hora, però que els polítics estiguem a disposició real de la ciutadania quan ho necessitin. I també volem crear la figura del síndic de greuges municipal. Volem també un Vilassar de progrés, per tant, volem impulsar mesures de reducció de l'atur, ajudes a nous emprenedors, potenciar el comerç que preguntaves amb un segell de qualitat al comerç local que compleixi normativa, facilitant l'aparcament per les compres ràpides, per tant, 15 primers minuts de zona blava gratuïts per facilitar les compres a Vilassar de Mar. Volem un Vilassar de futur, els joves i els nens són el futur del nostre poble i, per tant, volem construir amb ells aquest futur. Necessitem fer un projecte educatiu de municipi que integri la formació reglada com la no reglada i l'educació en el lleure. És una cosa que portem tant Vavor com nosaltres demanant durant tot el mandat i el govern no ha volgut aprovar en cap moment. Garantirem que les escoles tinguin un servei de menjador adaptat al seu projecte educatiu, que està en perill aquest servei de menjador únic i exclusiu al projecte educatiu de cada centre, per tant el volem garantir. Volem ampliar l'horari de la biblioteca en època d'exàmens i apostar per la pràctica esportiva a totes les edats, a l'aire lliure, tenint en compte
les dones, aquesta aposta per l'esport femení i sobretot vigilar a l'adolescència, que és un període on les noies deixen de fer esport i que caldrà que vigilem. Gràcies. Crec que no ens falta en Pau, no, després la Teresa, no? Molt bé, intentaré tocar 3 temes. El primer és gestió de residus i neteja de via pública. Aquests 2 temes formen part d'un mateix contracte que acabava al final d'aquesta legislatura i on teníem aquesta legislatura una oportunitat molt bona per tenir un debat sobre quin model de gestió de residus volem i per situar totes aquestes queixes que hi ha hagut sobre l'estat de la via pública en el plec de condicions del nou contracte. Malauradament, s'ha desaprofitat aquesta oportunitat. Urbàcer, que coincideix que va ser el regidor que li va donar licitació, el mateix que hem tingut aquest any al govern i el que pot ser que continuï la propera legislatura, doncs ha estat al capdavant d'aquest tema. S'ha deixat de banda. Vilassar de Mar avui presenta uns índexs de reciclatge molt per sota del que demanen els estàndards i, per favor, és molt important que els propers 9 mesos, que són els que tenim de coll fins al nou contracte, impulsem un debat sobre quin model de gestió de recollida de residus volem i nosaltres apostem per un model que dupliqui els índexs de reciclatge que tenim actualment. Sobre educació, a banda de la proposta de Vila Educadora, que és una proposta que pretén connectar l'educació formal amb tots els àmbits d'educació no formal i estendre l'educació en totes les etapes educatives i en els diferents àmbits municipals, nosaltres apostem molt clarament per l'escola pública a Vilassar. I apostar molt clarament per l'escola pública de Vilassar no és només una qüestió retòrica, sinó és una qüestió que s'ha de traduir en 3 fets, com a mínim. El primer, una planificació escolar a llarg termini. El segon, una campanya de preinscripcions que prioritzi efectivament l'escola pública per davant d'altres opcions. I el tercer i últim, un plantejament de les subvencions que es donen a les escoles en base a les necessitats de cada centre. No pot ser que ens trobem en una situació com la que ens trobem ara mateix, que estiguem patint perquè Vilassar perquè Vilassar perdi una línia de P3 al proper curs escolar. Gràcies. Teresa? Jo parlaré sobre els serveis socials. Incrementarem els serveis d'ajuda a la llar per a les persones més necessitades. Farem un seguiment de la marginalitat per si cal aportar-hi més recursos humans i materials. Vetllarem, confeccionarem i divulgarem un programa informatiu que doni a conèixer a tots els ciutadans i ciutadanes de Vilassar de Mar quins són els serveis socials que l'Ajuntament posa al seu abast. I esbrinarem quins convenis té el CAP pel que fa a les visites domiciliàries de primera necessitat. I en quant a educació, dues cosetes. Incidirem en l'educació alimentària a les escoles i als instituts per fomentar una consciència sobre l'alimentació adequada i equilibrada i sobre el consum de productes de proximitat. I vetllarem perquè nens i nenes amb trastorns del desenvolupament tinguin personal especialitzat que els doni suport a classe per lluitar contra el fracàs escolar.